Bé, bon dia a tothom, menys als que encara creuen que el PSOE és d'esquerres. Que encara en queden, i encara en queden els que ens estan dient avui, el 2019, que el PSOE és millor que el règim del 78. El PSOE és el règim del 78. Ho repetirem d'aquí fins al 28A i si encara algú no ho entén, ho continuarem repetint. Abans de començar, informe urgent. Aquest cap de setmana hem fet un tour pel sud del país. Hem estat a Vilanova, a Torredembarra, a Ulldecona, a Amposta. Dues notícies, una de dolenta i una de bona. A Vilanova, divendres a la tarda, hem escoltat un company a qui demanen 9 anys de presó per les manifestacions contra el Consell de Ministres del 21D. Dissabte a la tarda, a Torredembarra, persones imputades per participar en una taula electoral l'1 d'octubre. Ulldecona, al vespre, un company de la Forja a qui fa 2 dies li ha arribat una carta per haver tallat una carretera a l'Ampolla. De què ens estan parlant? De què ens estan parlant? De quin diàleg ens estan parlant? Quan la repressió segueix colpejant, la repressió no s'està aturant, la repressió va creixent i va estenent els seus tentacles per tot el país. Aquesta és la notícia dolenta. I la bona és que a Torredembarra desenes i desenes de persones ens van dir treballarem sense descans per fer que el Front Republicà, el 28A, doni una sorpresa. A Ulldecona es va aixecar un senyor i va dir en qualsevol altra situació a aquesta sala hi haurien 4 gats i no 120 persones com hi ha avui. Alguna cosa sembla ser que corre per sota i que crec que es manifestarà el 28. Un periodista molt expert en missatges i en campanyes electorals i en missatge polític deia ho tindreu una mica difícil perquè no teniu i no tindreu gaire accés als mitjans de comunicació. I per tant, deia ell, heu de ser molt, molt, molt clars i heu d'explicar allò que voleu explicar de manera molt clara perquè s'us pugui escoltar. Doncs molt bé. Crec que els meus companys i companyes han estat prou clars i continuarem estant prou clars en tot el mes que tenim per davant, però bàsicament, república, no acceptem, no tenim rei, nosaltres no tenim rei. República catalana, perquè sabem que la justícia no la construeixen ni la concedeixen en cap congrés ni en cap parlament, sinó que es guanya des de baix, en els nostres barris, des del Raval fins a on calgui. No ens la regalaran i, per tant, aquesta república que li fa por al lladre del Borbó la construïm des de baix. I ànims als nostres companys que la construeixin i la volen construir a Andalusia. Ànims als nostres companys de Castilla-La Manxa. Però nosaltres construïm la república catalana. Avui en Jaume Asens ha dit Catalunya no avançarà si no ho fa Espanya. És a l'inrevés, Jaume. Si tenen una possibilitat de derrotar el Borbó els nostres companys d'Andalusia és perquè nosaltres farem la República Catalana. I avui mateix, mentre Jaume deia això, un company de l'Assemblea de Madrid d'anticapitalistes deia en el mateix moment si Catalunya va més avançada
i pot que declari la República Catalana i ho seguirem. Aquest és el missatge. I ens ve de Madrid, ens ve de Madrid. Cal ser clar i cal ser sincer. I serem molt sincers. Ni jugades mestres, ni 4 vots, ni 4 diputats, ni declaracions abrandades des d'un escó solucionaran i obriran les portes de la República Catalana. Ho sabem i ho repetirem. Només hi haurà República Catalana quan 3 milions de persones tornin a fer el que van fer l'1 d'octubre i el 3 d'octubre. La resta és mentir a la gent. La resta és dir mentides. Com diu Jordi Cuixart, quan perdem la por haurem guanyat. I com diu Jordi Cuixart, l'única clau que obre les portes de la justícia de les lluites compartides és quan la gent diversa, com som aquí, com som en aquesta coalició, ens posem d'acord amb les nostres diferències i diem que ja n'hi ha prou. Perquè no ho diem nosaltres, ho van dir més de 2 milions de persones en aquest país, que ja n'hi havia prou. I ara a aquests 2.300.000 persones els hem d'explicar que cal esperar a no sé què, que ara no toca, que ara cal tornar a casa, que ara no és el moment de la desobediència. Per què? Per què? Que algú expliqui per què ara no toca. Ens diuen que no som prous. Mai vaig veure tanta gent afegir-se en un sol dia a un moviment polític. Aquell dia va ser quan vam desobeir l'estat espanyol i quan milions de persones diverses, fins i tot els que van votar que no, van dir que prou al Borbó, prou als violins, prou al règim del 78. I què faran els nostres diputats? I què faran les nostres diputades? Perquè tindrem diputats i tindrem diputades. Que a ningú li quepiga cap dubte. Què faran? Molt fàcil. El periodista me deia, digueu molt clar perquè ho entengui tothom. Ho diré molt clar perquè ho entengui tothom. Els diputats i diputades del Front Republicà no cediran a cap xantatge. Els diputats i diputades del Front Republicà no cediran a cap xantatge. Sense autodeterminació, sense perseguir a milers de persones judicialment a Catalunya i sense drets socials de veritat i no molles, els nostres vots no els tindran, perquè els vots de la gent que es va jugar la cara a l'1 d'octubre ara no poden servir per cedir al xantatge del PSOE i de l'esquerra que ha abandonat el seu compromís social. No pot ser. Per això diem article 135. Article 135. Sembla que tots ens hem oblidat de que en aquest país va haver-hi un cop d'estat de veritat que es diu reforma de l'article 135 que posa per sobre els bancs, per sobre de les nostres vides. I el 15M a les places ho va dir, això és un cop d'estat. I ho va dir l'esquerra, ho va dir Podemos, ho va dir Izquierda Unida. Amb el 135 reformat no hi ha política social possible. I ara ens volen fer creure que 4 molles que ens ofereixi el PSOE, això són polítiques socials, no cedirem aquest xantatge tampoc. I acabo. Que viene Vox. Que viene Vox. De veritat, o sigui, en quin moment algú s'ha perdut alguna cosa de lo que ha passat en aquest país? De veritat algú pensa que els 2,3 milions de persones que no van tenir por a 6.000 salvatges armats fins a les dents, ara tindrem por d'un senyor que va a caballo. De un señor que va a caballo y que la cosa más terrible que ha hecho ha sido ir a un programa de Ana Rosa Quintana y lo único que hará es ir a La Sexta porque es el nen mimat dels mitjans de comunicació de l'IBEX 35.
No tenim por de Vox, a veure si ho entenen, a veure si ho entenen els d'allà i a veure si ho entenen els d'aquí, que un altre cop, com a la transició, ens volen dir i amenaçar amb el ruido de sables. No tenim por. Acabo perquè la sorpresa que tenim al final és molt bona. Vull agrair als companys i companyes, de Som Alternativa, als companys i companyes de Poble Lliure, de la Forja, als companys de Pirata que ens han cedit el barco. Vull agrair a Roger, que quan li van proposar estar amb nosaltres, li van dir: digues el que hagis de dir. Digues el que hagis de dir, Roger. Et volem escoltar. Milions de persones et volen escoltar. I vull dir gràcies a aquesta sala, perquè això, aquesta coalició és plural i diversa, però no perquè ho diguem nosaltres, sinó perquè unes direccions d'uns partits ens haguem posat d'acord. Mireu la sala. Mireu la sala. Aquí hi ha gent molt diferent, molta que s'està coneixent avui. I alguns estaran més d'acord i menys, però tenim un compromís clar. Nosaltres no cedim, nosaltres no tenim por i ni una lliçó de drets socials, companys, cap lliçó de qui manté la llei Mordassa. Cap lliçó ens diuen: trieu Vox o donar recolzament a PSOE. Mai. PSOE, tria. O escoltes a Catalunya o demostraràs que en el fons, qui prefereix Vox ets tu. Perquè els teus jefes de l'IBEX i el Borbón prefieren Vox. L'IBEX prefereix Vox. Que ho demostrin o que se treguin la careta. Anava a dir una altra cosa, però s'acaba el temps i només vull dir que el 28A la sorpresa serà el Front Republicà. Tra, tra.